La sala gòtica es va omplir a vessar amb unes 100 persones per escoltar poemes i cançons que parlen del mar, aquell líquid que uneix cultures i llengües diferents. El recital, escenificat per Quodlibet Grup Coral, va comptar amb la direcció d'Esteve Costa i amb el baixista Adrià García. Primer, una persona llegia el poema i després el públic podia escoltar la coral. En el perill de tempesta, Santa Bàrbara, no ens deixeu. I tots tres pensen en casa i els d'allà pensen en ells. El programa va constar de 23 peces, versos d'escriptors coneguts com Josep Pla, Rafael Alberti, Josep Carné, Joan Salvat Papaseit o Federico García Lorca. A més, la coral també va escollir poemes de la poetessa infantil de Sant Feliu de Llobregat, morta recentment, Joana Raspall. L'espectacle de Quodlibet Grup Coral es va emmarcar en els actes de la Festa Major i portava el nom d'Aigua Marina.